La Lliga contra el Càncer a les Comarques de l'Ebre i l'Ajuntament de Tortosa han arribat a un acord per poder utilitzar un carril de la piscina del complex esportiu Win dos dies a la setmana. Així es podrà ajudar a les dones que han patit càncer de mama amb la seva recuperació. Es pugui ajudar amb aquelles dones que han patit un càncer de mama i que, per tant, poden tindre l'oportunitat de vindre aquí, en aquesta piscina, i poder fer activitats que després us explicaran i, per tal, també propiciar que el que hem dit des del govern municipal, que més enllà de poder practicar esport, l'esport també ha d'ajudar a tindre més salut. I, per tant, aquest és l'objectiu que hem volgut tindre des de l'Ajuntament, de poder col·laborar, de poder treballar de forma conjunta amb les entitats de la ciutat, sobretot per arribar també a aquella gent que ha sofert malalties i que des d'aquí doncs, podem posar el nostre petit gra de sorra per tal d'ajudar-les. Este complex que ens servirà per a que tants i tantes malaltes com vulguen o puguen vinguin a fer aquest exercici, aquesta teràpia que ara és molt important perquè s'està valorant positivament que l'exercici físic és important després de les operacions de càncer. A diferència d'abans, ara l'oncologia recomana l'exercici físic per avançar amb la recuperació d'elasticitat i mobilitat de la zona afectada per l'operació de mama. S'ha demostrat que les persones afectades o operades tant de linfadectomia com de mastectomia, el braç afectat o braços afectats se veuen bastant limitats per a aquest tipus d'operacions i es perd mobilitat, a vegades surt l'imfedema, que és la inflamació del mateix, i està demostrat que amb l'exercici a dins de l'aigua doncs es treballa millor, se guanya en elasticitat, en mobilitat, perquè a vegades doncs, bueno, doncs són operacions que limiten i al final són doloroses, no? I dins de l'aigua hi ha com a més mobilitat, se poden manejar millor, el braç no pesa tant, la pressió de l'aigua doncs, també ajuda a poder desinflamar en el cas que hi hagi l'infedema. Amb aquestes classes dirigides es compta amb totes les garanties professionals que la Lliga pot aportar. Serà amb una fisioterapeuta especialitzada en el tema, una fisioterapeuta que també dic que té una entrevista personal amb cada persona afectada per a poder saber tant les limitacions com limitacions o necessitats que pugui tindre cada persona per a poder dirigir bé tant el que són els exercicis i adequar-los a cada persona. L'acord arriba després d'haver-se tancat als municipis de Móra d'Ebre, Amposta i Roquetes. Així, el projecte es troba a l'Equador i en vies de tancar-se altres piscines com Batea, la Ràpita, Deltebre i l'Ametlla de Mar. Per ara hi ha 7 persones inscrites a les activitats del complex esportiu Win de Tortosa, els dimarts i dijous de 12:30 a 1:30.